La nostra experiència en la seva companyia. El seu principal objectiu és fer créixer els ballarins que ja tenen una base i que saben ballar i que han estat en una escola com tots vosaltres, puguen sentir que és això de ser professional. M'agradaria provar una sorpresa. No, és que m'encantaria anar a una companyia. Si a tu realment t'agrada i realment vols fer-ho, te dona igual les hores que siguin. Pinto les notes d'una manera blava com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma i dolça com l'aire, gris de gavina daurada d'imatges vestida de nit.